Hola, Raquel. Amb ganes de presentar el nostre primer convidat? Hola, Marta. Doncs sí, al podcast d'avui contem amb l'Andrei Boar, el nostre primer convidat home, professor Core Faculty a la UPF Barcelona School of Management, que a més d'impartir classes en aquesta universitat, també ho fa als seus centres adscrits. De formació, jurista i economista. Té una curta però espectacular trajectòria professional i tot gràcies al seu esforç i a la seva dedicació. Amb 23 anys, ja era CMO d'una startup, donava classes de finances a la Pompeu Fabra i ja havia escrit i publicat el seu primer llibre, Descubriendo el Bitcoin, futuro o burbuja. Benvinguts a Kandinsky també va començar estudiant dret, un podcast on juristes emprenedors parlen sobre tecnologia, innovació i més, amb Marta Villarroya i Raquel de Haro. Benvingut, Andrei. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies per l'oportunitat de participar en aquest podcast i un plaer explicar-vos tot el que vosaltres vulgueu. Per tant, per mi, podem començar. Doncs moltes gràcies a tu per acceptar la nostra invitació i volíem comptar amb tu perquè el teu recorregut, a part de ser brillant, pot ajudar a empoderar molts joves que a no deixar-se una mica desacreditar per l'etiqueta de és que sóc estudiant d'universitat, encara estàs a la universitat, no saps de què va la vida. Algun cop t'han dit aquest tipus de comentaris? Bueno, sí, i de fet estic totalment en contra, perquè heu de pensar que a vegades a la universitat moltes vegades diuen que és la millor època de la nostra vida, no? I això, tot i ser una frase feta que es diu molt, sí que és cert que és el moment on surten més oportunitats. És el moment on descobreixes el que t'agrada, és el moment on decideixes més o menys el que vols fer a la vida i segurament després, pots canviar d'opinió, pots dir no n'estic segur, no n'estic segura, però el que sí que està clar és que és un món d'oportunitats. És una cosa, per exemple, que a la Pompeu Fabra es veu molt amb la creació de múltiples associacions que s'està fent ara de consultoria de recerca i, per tant, tota aquesta connexió que es fa entre els propis estudiants i que moltes vegades arriba als professors on els mateixos professors hi col·laboren, doncs no deixa de ser una finestra d'oportunitat. Per tant, el fet d'estar a la universitat no s'ha de veure com una debilitat, sinó tot el contrari. Vull dir, aprofitar aquest món universitari com una fortalesa de cara a crear aquestes associacions, de cara a ficar aquesta petita llavor que pots tenir de cara al futur. Tu no mai t'has sentit insegur per dir tinc menys formació o encara no estic suficientment preparat per fer X? Pregunto, perquè pot ser que algun estudiant sí que se senti insegur per dir només estic fent el doble grau i realment no és un només, és estàs fent això i és que encara no has tingut oportunitat de desenvolupar tot el teu potencial al món laboral. Correcte, o sigui, aquí la primera part principal és que algú t'ha de donar l'oportunitat. Vull dir, al final ningú neix format, ningú té clar des del primer moment què és el que s'ha fet i el que no, però al final ha rebut una formació i moltes vegades la formació que rebem a la universitat no és l'òptima per després treballar en el món laboral, sinó que necessites una formació després posterior. Però, clar, és essencial que algú detecti el teu talent, el teu potencial i a partir d'aquí començar amb aquesta formació complementària. Si no tenim aquesta primera base, amb aquesta oportunitat que comentava abans, és impossible tenir després aquesta segona oportunitat. Com a inseguretat, per suposat, la primera vegada que et proposen un projecte gran, per exemple, dius, uau, jo puc ser capaç de fer això, i ho acabes fent. I quan ho acabes, dius, sí, he sigut capaç de fer-ho i la veritat és que et pots sentir molt, molt orgullós. I tot i així, algun cop t'has trobat en una situació incòmoda? Per exemple, t'hagin preguntat l'edat? Sí, per suposat. L'edat... Penseu que ara és el tercer any que faig classe i al principi l'edat me la preguntaven a l'última classe. A l'última classe, Andrei, tinc una pregunta, quants anys tens, no? Ara ho he fet al revés, ara ja ho he canviat i ja la dic el primer dia. Mireu, soc tal, tinc tants anys, perquè ho sapigueu tots i així ja evitem això. També, en relació amb això, juga molt al perfil de les xarxes socials, no? Vull dir, en plan LinkedIn, Twitter, ja no cal que parlem d'Instagram, per exemple. Tots sabem que el primer que fa l'alumne és buscar el professor a tot arreu. I el que ara diem stalkejar, no? Doncs ara ja directament ho poso fàcil. Ja dono els perfils directament de Twitter i de LinkedIn per tal que els alumnes directament puguin veure el que calgui. Però tret d'aquest espai de situacions que al final tampoc són en aquest cas una cosa que diguis em sento incòmode. Vull dir, al final és una situació i sobretot hem d'entendre una cosa que a vegades costa una mica. Moltes vegades es veu el professor com un ésser, no sé, una mica raro. I el professor és una persona. Vull dir, és una cosa que crec que moltes vegades s'ha d'entendre. Vull dir, darrere de la pantalla avui en dia hi ha uns alumnes i hi ha un professor i aquest professor també té la seva vida.
també hi ha un dia que dius, ostres, avui m'he despertat amb un mal de cap que no sóc capaç d'explicar ni una frase. Això pot passar i moltes vegades és una cosa que per part dels alumnes no s'entén. Vull dir, és com, no, el profe avui ha fet una mala classe. Vale. I si, no ho sé, i si té un familiar amb Covid a la UCI, per exemple, per ficar un cas actual i estar més pensant en la UCI que en la classe d'avui, per exemple. Per tant, crec que hem d'humanitzar una mica la professió, diguéssim, del professor i veure que no deixa de ser una persona més que, vull dir, en aquest rol social que tenim ara li ha tocat ensenyar una cosa a una sèrie d'alumnes. Per tant, per aquest motiu, jo al final ho he fet, aquesta humanització de dir, mira, les xarxes són aquestes, us explico el que vulgueu de mi, tinc aquesta edat, perquè al final crec que és el més proper de cara a l'alumne i al final pots generar una sèrie d'empatia també cap a l'altra persona. Us fico un exemple d'aquest últim trimestre. Hi ha un dia que jo em trobat totalment fatal, però fatal. No era capaç ni d'estar sentat i, vull dir, els vaig dir als mireu, si voleu tenim dues opcions. O m'estiro al llit i apago la càmera i fem la classe, o no fem la classe. I em van dir, vull dir, de forma unànime, tranquil, estira't al llit, no sé què, i vam fer la classe amb normalitat. Segurament, sense aquesta empatia desenvolupada i aquesta atenció prèvia, això no s'hagués pogut fer i segurament la classe s'hagués hagut de cancel·lar. Doncs això no deixa de ser un exemple d'aquesta idea d'humanitzar tant a l'alumne com al professor. Al final, la idea és aquesta, som alumnes, som persones, som professors i ens hem de relacionar. Ja està, és tan senzill com això. I suposo que també influeix el fet que tu tractis a l'alumne com un adult que és. Perquè a vegades hi ha alguns professors que potser tenen molt més llunyana l'etapa universitària i tracten a l'alumne com un alumne de primària o de l'ESO. I no ho som persones adultes que podem intercanviar opinions amb ells, que podem parlar, que els podem visitar al despatx si tenim dubtes i que al final el debat entre alumne i professorat trobo que també pot ser superenriquidor per les dues parts. Sens dubte, hem de tenir en compte que fa 2 o 3 anys jo era l'alumne. Llavors, ho he viscut, sé el que és, i per això sempre hi ha un punt de dir sempre ajudar l'alumne amb el que necessiti. Moltes vegades jo els dic que si la cosa és urgent treballo 24 hores al dia, 7 dies a la setmana i us prometo que es compleix. Sí, ho sabem. Per tant, en aquest cas, si hi ha qualsevol cosa, us fico un exemple, per exemple, també d'aquest últim trimestre. Hi va haver un cas que vam posar els alumnes on els alumnes van detectar un error i era dissabte a la tarda o dissabte al matí, ara no me'n recordo. No passa res, vam solucionar l'error al moment entre el professor Amat i jo i simplement van continuar podent fer la seva feina amb normalitat. El que no seria del tot, diguéssim, acceptable és que tu fiques un cas amb un error, l'alumne el detecta, el seminari és dimecres, per dir alguna cosa, i després no soluciones l'error fins al mateix dimecres o fins al dimarts. Llavors, clar, diguéssim que l'alumne ha de pensar que també necessita un temps per fer la seva feina. Per tant, si hi ha una cosa, crec que el mínim que podem fer en aquest cas és solucionar. Sí, perquè és que també els alumnes també tenim problemes d'adults. I vida d'adults. Exacte. I en aquest recorregut, no? Perquè tu mateix has buscat com les tècniques, però has tingut alguna persona que t'ha ajudat o t'ha guiat o t'ha empoderat? Sí, per suposat. Sí, aquí, sens dubte, la persona que més m'ha ajudat, a part dels companys del dia a dia, és el professor Oriol Amat. Vull dir, amb ell vaig començar a col·laborar justament quan jo estava a tercera a la doble, en aquest cas, anàlisi d'estats comptables, que és on el vaig conèixer. I a partir d'aquí vam començar a col·laborar en petits projectes i la cosa ha crescut, vull dir, fins al punt que ara, doncs, a moltes assignatures anem en tàndem. Vull dir, col·laborem junts a les assignatures, treballem junts en diferents projectes, en el mateix llibre ell ha col·laborat, jo he col·laborat en llibres seus, per tant, diguéssim que és la persona que més m'ha acompanyat i més m'ha ajudat en aquest trajecte i de la qual he pogut aprendre molt. Sí, al final s'està veient com un patró comú, jo crec, entre tots els nostres convidats i convidades, i és que quasi tots han tingut una figura professional, diguéssim, com un mentor, una mentora, per dir-ho així, no? Que els ha acompanyat una mica en aquest procés de decidir què vols fer, de fer-ho. I en el teu cas, l'Oriol ha sigut el teu mestre, no? T'ha ensenyat sens dubte. la professió de professor. Sens dubte, sí. I a la vegada també de tota la resta de companys. Vull dir, aquí moltes vegades també es veu la professió de professor, no? Com una forma de dir, fas una classe i desapareixes. I ja està, però darrere d'aquesta classe hi ha 8 hores de feina en un despatx. I al final els professors ens coneixem entre nosaltres, estem tots al mateix despatx, en despatxos col·lindants i entre tots col·laborem. Escolta, jo he fet això altre. Jo m'he inventat aquesta metodologia que ha funcionat molt bé, prova-la si vols. Per tant, no és un professor que està fent una classe, és un equip
que està muntant una classe, que després es fa aquesta classe que dura 1 hora i mitja en el cas de la Pompeu, per exemple, però hem de pensar que hi ha tot un equip darrere, que en una mateixa assignatura potser hi ha 4, 5, 6 professors que s'han reunit 25 vegades per coordinar-ho tot, que han preparat una sèrie de casos, que han preparat uns PowerPoints, que s'han coordinat entre ells. A veure, al final hem de pensar que som un equip. Si tenim 5 professors, vull dir, els PowerPoints es fan de forma comuna, però és obvi, la matèria és la mateixa, tenim 5 professors que col·laboren, tothom fa el mateix PowerPoint, i d'aquesta manera, si tothom col·labora, jo crec que al final el resultat és molt millor que si ho fa tot un sol, de forma lliure, i al final de forma no coordinada. Per tant, sens dubte que hi ha aquesta funció del mentor i sobretot també hi ha la funció de que hi ha tot un equip treballant. I aquest equip que està treballant, al final, ens ajuda a arribar a tots els objectius que vulguem. Descubriendo el Bitcoin, futuro o burbuja. Aquest és el nom del teu llibre. En algun moment tots ens ha sonat, hem escoltat aquesta paraula a les notícies amb algun titular de nen de 15 anys compra Bitcoin amb la setmana de la seva àvia i es fa ric. Ens podries explicar què és això del Bitcoin? Sí, doncs, jo crec que encara fins i tot ara costa d'entendre. Vull dir, de fet, hem de fer un pas enrere abans del Bitcoin i crec que hem de parlar de la blockchain, que la blockchain és una tecnologia. Aquesta tecnologia, aquesta sí que és la meva opinió totalment i segur que hi ha gent que està totalment en contra. La meva opinió és que aquesta tecnologia és molt bona, tindrà molt d'impacte, només té 10 anys. Per la meva part, juntament amb la Luz Parrondo i la Caral Baizán, per exemple, estem fent diferents estudis on analitzem aquesta tecnologia a l'empresa, i això ho estem fent avui en dia. I dins una de les aplicacions d'aquesta tecnologia són les criptomonedes. I aquí és on trobem, en aquest cas, el Bitcoin com la primera criptomoneda, en aquest cas, que va sortir, que va ser creada per Satoshi Nakamoto, que en aquest cas pot ser una persona, diferents persones, no sap, perquè és un anònim. Llavors, aquest Bitcoin, diguéssim, que té una sèrie de fans, de persones que el coneixen, que l'han estudiat, que el coneixen amb molta profunditat i, sens dubte, tenen una opinió sobre ell. Però el que sí que és cert és que hi ha unes etapes dintre de la vida d'aquest Bitcoin que el seu preu, al final, penseu que és un actiu, en aquest cas, que té un contravalor en euros, dòlars, etc., que utilitza en diferents mercats, que en aquest cas són uns mercats que no estan del tot regulats, per tant, atenció amb aquest tema, i que, diguéssim, ha tingut diferents pics en el seu preu. Hem de pensar que tots coneixem el pic del $2.000 de fa 2 o 3 anys, que és com va començar a sonar. Ara hem trobat un nou pic en els $40.000 i pico, i aquí hem d'anar molt en compte, perquè és un actiu que no té una base darrere, que es basa tot en oferta i demanda. Sí que és cert que l'oferta, en aquest cas, és limitada, perquè d'acord amb les pròpies condicions del Bitcoin només hi pot haver, no recordo si eren 21 milions i pico d'unitats de Bitcoin en el món. Per tant, és un tema, diguéssim, que s'ha de tenir en compte, però sí que és cert que si de sobte el mercat diu que això no val res, el Bitcoin val 0. Per tant, jo mai diré a ningú inverteix en Bitcoin, no inverteixis en Bitcoin, això no forma part de la meva feina. La meva feina és explicar què és el Bitcoin i un cop tothom entengui què és això, a partir d'aquí pot decidir si invertir o no. Un exemple del meu llibre, que parlava abans del professor Amat, per exemple, és que jo em passo 8 o 9 capítols del llibre explicant les avantatges del Bitcoin i l'Oriol en un sol capítol ens diu això és una bombolla. Llavors, clar, jo dedico 150 pàgines a això. Spoiler! I l'Oriol, en aquest cas, amb 15 pàgines opina justament al contrari. El que sí que hem de tenir molt en compte és que qualsevol actiu, no només el Bitcoin, pels que ens sentin, si això serveix, fabulós. Qualsevol actiu, quan comença a sortir a la tele d'això creix molt, això puja molt, això és l'hòstia, vol dir que anem malament. Perquè vol dir que tot creixement d'aquest actiu ja ha passat. De fet, què ha passat amb el Bitcoin? Això va passar, també està en el llibre abans, i ja està passant ara. Quan va arribar als $40.000, van començar a veure notícies d'això se'n va al milió, això és l'hòstia, això és el millor del món. Al cap de 3 dies valia 30.000. Per tant, quan qualsevol actiu comença a sortir molt a la tele, a les notícies, i està dient això és fabulós, vol dir que després acabarà caient. Per tant, sempre molt en compte amb això, invertir en Bitcoin o no, que cadascú triï de forma lliure, això sí, sisplau, que l'estudi molt, que investigui molt i que decideixi si al final val. Hem de pensar que el Bitcoin es pot fer servir tant com a mitjà de pagament, que té una sèrie de deficiències, es pot fer servir com a refugi de valor, igual que l'or, perquè ens entenguem, i per la meva part té una sèrie de deficiències, i amb això ja acabo, hi ha una sèrie de deficiències
que, en la meva opinió, insisteixo, la blockchain quedarà molt, vull dir, s'integrarà al sistema empresarial. De fet, s'està fent una regulació on també estem col·laborant, que es diu la MiCA Regulation de la Comissió Europea. Ara mateix justament estem estudiant l'impacte d'aquesta MiCA Regulation a les empreses i, de fet, però el Bitcoin com a tal morirà. Sé que és un titular, no ens ho quedem com a titular, sinó, en aquest cas, la idea del Bitcoin és que té una sèrie de deficiències que les criptomonedes que han sortit després, hem de pensar que hi ha al voltant de 5.000 altcoins diferents, que són criptomonedes que no són Bitcoin, ja han millorat. Per tant, el Bitcoin va néixer fa 11 o 12 anys, va sortir amb una sèrie de problemes que avui en dia ja no es tenen. Per tant, diguéssim que a llarg termini estic seguríssim que combinarem aquestes criptomonedes, estic seguríssim que la blockchain estarà dintre de l'empresa, però el que també, aquí no estic segur, però és la meva opinió, és que la Bitcoin la deixarem de fer servir i ens anirem cap a altres criptomonedes que ja tenen les deficiències de la Bitcoin solucionades. Sí, és que jo el que estava veient en els recents mesos era això, que absolutament tothom, de tots els backgrounds i de totes les professions diferents, sembla que de cop és un expert en invertir en bitcoins. I t'expliquen, sí, perquè el bitcoin quan arribi 40.000, quan no sé què, com si sapiguessin de finances. I jo pensava, uau, jo he estudiat ADA i no tinc ni idea del que m'està parlant. I realment el que tu estàs dient és això, al final. Clar, hem d'anar en compte per un motiu, que estem jugant amb els nostres... He dit jugant, bueno. Estem jugant amb els nostres, en aquest cas, estalvis. Vull dir que no estem parlant. I hem de tenir una cosa en compte. Hi ha gent que ha guanyat moltíssims diners. Sí. I també hi ha gent que s'ha arruïnat. I això també ho hem de tenir en compte. Perquè, justament, mireu, ara, per exemple, ha sortit avui la notícia al diari Ara, hi ha al voltant de 140.000 milions de dòlars en Bitcoin que no es pot accedir a ell, perquè estan guardats amb USBs o tal, o en llocs on no saps la contrasenya. Llavors, al final, això no deixa de ser un codi alfanumèric d'una sèrie d'ítems. Si tu no tens la contrasenya per accedir-hi, no pots operar amb aquests bitcoins. Per tant, hi ha gent que té milions, centenars de milions de dòlars o d'euros en bitcoins que no pot accedir a ell perquè els va comprar, el que dèiem al principi, fa 5 o 6 o 7 anys o 8 anys i no se'n recorden de la contrasenya. Per tant, si no poden entrar amb la contrasenya adient, aquests diners es perden. Bé, no és que es perdin, és que no pots accedir a ells. Vull dir, els tens allà però estan bloquejats fins que no l'encertis. I hi ha un problema. Si falles la contrasenya diverses vegades, es bloqueja per sempre. I els diners aquells on van? Bueno, no és que vagin, vull dir, són bitcoins que estan allà, però que tu no pots... Hi ha molta gent plorant, jo crec, a casa seva. Sí. O sigui, és com si tu els tinguessis en el teu moneder, és que literalment es diu moneder, però no el pots obrir perquè la cremallera està tancada. Tu pots tenir allà 50 milions d'euros, però no pots entrar perquè no pots obrir la cremallera. Doncs quasi que prefereixo ser pobre. La veritat. Quin mal. Però bueno, el que diu l'Andrei sobre el Bitcoin, amén. Tothom. I bueno, també hem sentit a parlar dels que hi ha empreses que creen la seva pròpia criptomoneda, anomenades tokens. És cert? Com funcionen? Sí. Això existeix, és un procés que es diu tokenització, en aquest cas, i el que estem fent és donar-li un valor a un ítem irreal. En aquest cas, l'experta en el tema és la Luz Parrondo, que també és professora de la BCM i està molt especialitzada en asset tokenization. No és el meu fort, però la idea d'aquesta tokenització principalment és diversos. A part del seu ús, diguéssim, empresarial, un de l'altre ús que podria tenir, per exemple, seria per obtenir finançament. Una forma de fer una ampliació de capital, per exemple, de l'empresa avui en dia és a través d'aquests tokens. Jo creo una sèrie de criptomonedes i en lloc de donar-te accions de l'empresa, et dona aquestes criptomonedes, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, si aquesta criptomoneda surt, és a dir, l'empresa rep el capital per aquesta cripto i al final tu no obtens el benefici de l'empresa, sinó que si aquesta criptomoneda funciona i surt al mercat, tu obtindràs el benefici de l'increment. Hem de pensar que tu potser l'obtens a 1 cèntim i si surt al mercat i val €1, vol dir que has multiplicat per 100 la teva inversió. Per tant, una forma de tokenització seria aquesta, però ojo, perquè és només una, de nou. O sigui, blockchain, bitcoin, sí, però 15 utilitats més. Aquí el mateix. En tokenització, una funció seria el finançament, però ojo perquè n'hi ha 15.000. Vull dir, es pot fer servir per emmagatzemar dades, es pot fer servir per transferir informació, es pot fer servir per multitud d'altres ítems. Per tant, aquest no seria, diguéssim, el punt principal. I la tecnologia blockchain, en quin altre ús pot tenir a part de les criptomonedes?
Perfecte, doncs mira, aquí la veritat és que en són molts. Per exemple, es fa servir emmagatzematge de dades. Us fico un exemple. Penseu que al final es diu xarxa blockchain i és una xarxa que està, en aquest cas ja hi ha diferents blockchains, però una d'elles és la xarxa distribuïda. És a dir, tots tenim una part de la informació al nostre ordinador per entendre. Us fico un exemple. Què passa si Google cau? El dia que va caure Google fa un mes o dos, en aquest cas, va deixar de funcionar Gmail, no funcionava YouTube, no funcionava el Notes, no funcionava res. Me'n vaig devinar perquè no podia fer res, literalment. Clar, què passa? Google té tota la informació en una sèrie, amb un servidor. Si el servidor peta, cau tot. Què passaria amb blockchain? Que la informació estaria distribuïda. És a dir, no la tindria només la Marta en el seu ordinador, sinó que estaria compartida entre la Raquel, la Marta i jo. Si un ordinador d'aquests caigués, els altres dos continuarien funcionant. Per exemple, per emmagatzematge pot ser una idea. Pot ser una idea també per al track de les dades. Imagineu-vos que ara hem de votar amb aquesta pandèmia i no som capaços de votar perquè, bueno, per motius diversos en els que no entraré. Però imagineu-vos que ho puguem fer digital. Ho podem fer a través de fons digital. Doncs simplement, mira, Andrei, tu firmes, això està traquejat en blockchain. Per exemple, hi ha un altre ús empresarial. En aquest cas ho fa Button, que és una consultora amb uns ous ecològics de Girona, si no me'n recordo. I en aquest cas el que fan és que, clar, tu moltes vegades vas a comprar l'ou i et diu això és ecològic, vale, jo com ho sé? Doncs mireu, el que ha fet Button, per exemple, és tens una aplicació, tens un codi QR, que tu el tens al mòbil, li dones el QR corresponent i el que et surt allà és, a través de blockchain, tot el track que ha tingut l'ou. I una cosa important de la blockchain és que la informació que està dintre de la blockchain no es pot tocar, no es pot modificar i, per tant, allò sí o sí és real. Quin és el desavantatge avui en dia? La intro de la informació. Si jo introdueixo una informació falsa, tu veuràs informació falsa. No la pots modificar, però la informació és falsa. Per tant, el next step que tenim ara és com fem que aquesta informació s'actualitzi al màxim possible perquè en el moment en què l'ésser humà entra dintre d'aquesta tecnologia és quan tenim la debilitat. Si tot ho fessin màquines, si tot ho fessin, si tot fos automàtic, això no passaria. Doncs bé, després també es fa servir en assegurances, es pot fer servir en sanitat, es fa servir sobretot en el món jurídic, en els smart contracts, que els diem contracte intel·ligent entre nosaltres. Intel·ligent no tenen res. Simplement és un contracte que està programat a través de l'ordinador i que totes les clàusules estan definides a priori. Per tant, abans del contracte nosaltres definim tot, ho introduïm dintre del sistema i el sistema decideix. Això, què pot passar? Clar, tots sabem el cost que té un incompliment contractual. He d'anar a la demanda, de presentar el judici, bla, bla, bla. Clar, què passaria si aquest contracte fos automàtic? És a dir, nosaltres fem una transacció, per exemple, a la Xina. Si vull fer una transacció a la Xina, a Àsia o en Xina, hi ha uns incoterms que són clars. Imagineu-vos que ho fem a través de blockchain, en aquest cas. Doncs bé, jo parlo amb el proveïdor de la Xina, jo no em fio d'ell, ell no es fia de mi perquè és normal. Per tant, què podem fer? Doncs bé, podem firmar un smart contract. Aquest smart contract dirà que en el moment en què la mercaderia arribi al port de Barcelona i sigui validada per no sé qui, l'altra persona rebrà els diners de forma automàtica. Per tant, d'aquesta manera, quan la mercaderia arriba a port, si no arriba a port, jo no li faig el pagament. I, en aquest cas, ell, si m'envia la mercaderia, rebrà el pagament si arriba. Per tant, diguéssim que aquí no podem xocar les persones entre nosaltres. Doncs bé, aquests smart contracts, ja us dic que no són intel·ligents, simplement és que estan programats a priori, són automàtics, el que estan permetint és reduir molt el que seria el cost de la transacció i, sobretot, està permetent generar negoci jurídic entre agents que, en teoria, tindrien molta desconfiança entre ells. Per tant, sens dubte, aquí és una bona oportunitat per millorar. De fet, ara ho penso, fa 2 o 3 anys vam estar a Salamanca parlant justament amb el director de comunicació de Quatre Cases, de tecnologia de Quatre Cases i també el director de Lleida.net, en aquest cas, que s'encarreguen de fer certificacions a través, en aquest cas, s'encarreguen de fer certificacions a través de blockchain, justament, i amb altres mètodes, i que, de fet, van sortir a la borsa de Nova York fa poc. Vull dir, fa poc van sortir a la borsa de Nova York i, sens dubte, és un exemple més de l'aplicació d'aquesta blockchain i que és el que us deia, vull dir, quedarà en el món empresarial, no com a criptomonedes, faig pagaments en bitcoin, segurament, sinó com totes aquestes millores que nosaltres podem fer en l'ecosistema. Una frase molt Pompeu, guanyem eficiència.
Sens dubte, exacte, ho has definit molt bé. Per tots aquells que estiguin interessats en saber una miqueta més sobre el Bitcoin i la blockchain, us recomanem el llibre de l'Andrei, Descobriendo el Bitcoin, futuro o burbuja. Totalment. I jo et voldria fer una última pregunta del Bitcoin i ja passem al següent tema, i és, per algú d'aquests que no tenen idea però s'han sentit atrets per la paraula Bitcoin i volen invertir, què han de fer? Formació. El primer que ha de fer és formar-se, però no només en Bitcoin, sinó en inversió directament. Hem de pensar que el mercat funciona de moltes formes, té molts ítems, té moltes característiques, i jo penso, encara i així, després d'estudiar-ho molt anys, que no sé res del mercat. Vull dir que puc ensenyar el que sé fins ara, però al final arribo a la conclusió de que no saps res, perquè apliques una sèrie de mètodes i de sobte el mercat va al revés i dius, molt bé, doncs ja l'hem liat avui. Però fins i tot els experts no en saben. Per tant, una persona que no ha vist mai un mercat no pot dir, mira, vaig a comprar un bitcoin, $40.000, pum. Ostres, vale, i com ho saps que això? No, és que les notícies he dit que això pujarà. No, escolta'm, vull dir, anem a fer una cosa, anem a analitzar. Clar, si fos una empresa és més fàcil, en el sentit d'analitzar l'empresa, veus si té un futur, té un producte. El Bitcoin no en té de futur, vull dir, no té producte, o sigui, no hi ha res. Sabem que es pot servir com a mitjà de pagament, com a valor d'un refugi, per exemple, però no sabem exactament què es pot fer. Per tant, aquí hem d'anar molt en compte amb això i sobretot formar-se tant tot el que és la tecnologia Bitcoin com també blockchain Bitcoin, i després, en aquest cas, entendre de mercats, entendre com funciona la inversió, entendre que tot el funcionament dels mercats, que ja us dic, després de fer 2 carreres, un màster i mig doctorat, encara puc dir que no sé com funciona el mercat. Per tant, crec que és un senyal de risc i d'alarma. Exacte. Penseu que aquí, com més risc hi hagi, per suposat que més benefici. Llavors, clar, penseu que el Bitcoin és la cosa que més risc té del món. Per tant, aquí sí, si entrem en volatilitats, per exemple, per fer una idea, la volatilitat de l'or és del 0,5% diari. Això vol dir que en un dia es pot moure de mitjana un 0,5 amunt i avall. El Bitcoin diria que la multiplica per 30 o per 40. Per tant, estem parlant de volatilitats del 20% diari. És a dir, un dia et puja un 15 i l'altre dia et baixa un 25, que és el que va passar fa poc. Clar, aquí, no sé, imagineu-vos que tu tens 10.000 euros al compte i inverteixes 10.000 euros. Estic parlant d'un estalviador mitjà. Inverteixes aquests 10.000 euros. El pròxim dia pots tenir 12, però és que l'altre dia també pots tenir 8. I clar, per una persona, aquí entrem en un tema de com és la psicologia de l'inversor. Una persona que té 10, inverteix i el dia següent veu que té 8, entra en pànic. Quan entrem en pànic, què passa? Tothom vol vendre, els preus es desplomen. I quan passa aquesta fase? Quan hem arribat als màxims. Per tant, arribem als 40.000, avui en dia tothom vol entrar, veu que el dia següent cau una mica, el petit inversor entra en pànic, intenta vendre i, per tant, el preu es desploma. Doncs una mica és com funciona el mercat en aquestes circumstàncies i és on estem a meitats de gener, més o menys, en aquest punt. Molta gent que hagi invertit en Bitcoin ara estarà pensant, ostres, doncs potser l'Andrei té raó. Sí, correcte. L'Andrei sempre té raó. La nostra audiència tampoc és el camp del Barça, Podem estar tranquils. Doncs res, Andrei, fem un pas més en aquesta entrevista i anem a parlar una miqueta de tu. Estic segura que la gent que ens escolta pensarà, l'Andrei no ha tingut vida universitària, no ha gaudit de la seva vida universitària. Això és totalment fals. O sigui, la vida universitària la vam viure al màxim. I al final la vida universitària és una suma de coses. Són les classes, però són moltes més coses. Són les activitats extraescolars, és estar al bar, és estar amb els amics. Vull dir, és tenir els coloms allà a la terrassa del cas de la Pompeu. Vull dir, tot això... És raza els dimecres. Vull dir, sens dubte, tot això forma part de la vida universitària. Amb els dijous de les 9, seminari. Sí, hi ha algun dia que dius, ostres, clar, ara amb la pandèmia no passa, no? Però dius, ostres, aquesta classe en concret hi ha un dèficit de persones importants. Doncs segurament, en aquest cas, ras tenia a veure. Sens dubte, ras també és mític en el cas de la Pompeu. Però sí, la vaig viure totalment. Vull dir, o sigui, aquí era com, sí, tenim una feina, tenim uns estudis, però també hem de gaduir-ho. Per tant, això sí que a tothom endavant, a tope, vull dir, una cosa són els estudis, els treballs i tal, però després s'ha de desconnectar, s'ha de viure aquest moment. No patiu que després ja tindreu temps de treballar, o sigui que ha gaudit de la vida universitària al màxim. I seguint la teva trajectòria, va haver-hi un moment que vas haver de decidir entre la vida empresarial i la docència. Va ser una decisió difícil?
Doncs, bueno, al final va ser un moment que vaig haver de reflexionar, per suposat, em va costar el seu temps, però al final teníem el món empresarial, teníem el pas de donar el pas cap a la docència, cap a la universitat, i crec que al final el meu raonament va ser bé, pots anar a la universitat i encara així seguir ajudant al món empresarial. Per tant, va ser una mica la decisió que vaig prendre. És a dir, heu de pensar que la universitat no és només fer classes, també ajudem empreses, per exemple. Per tant, va ser una forma també de no deslligar-se del món empresarial, però estar a la universitat. Per tant, diguéssim que va ser un pas molt important, va ser un pas decisiu, però en aquest cas doncs, ha sortit molt bé. Doncs totalment. Al final és que s'han de prendre decisions i fins que no les preses sembla com que no sabràs si era la decisió correcta, però en el teu cas estic segura que sí. Sí. Va ser correcte, sens dubte. I, bueno, també ara mateix estàs fent el doctorat sobre... Bueno, tu podràs dir millor que nosaltres. Que vas explicar una miqueta. Jo us explico. El que estic estudiant és una mica l'impacte de l'economia col·laborativa, en concret el transport col·laboratiu. En aquest cas, per si fem una idea i tots ho situem, estaríem parlant d'Uber, Cabify. Potser no són els millors exemples, però si hi ha els exemples de GetAround, d'Ubiquo, per exemple, d'Acciona, en el cas de les motos, d'Ecultra, que ho veiem a les ciutats, sobretot. I aquí la idea és veure com aquest tipus de transport afecta a la sostenibilitat i sobretot amb un enfocament que són els objectius del desenvolupament sostenible de la ONU, que van sortir a l'Agenda 2030. I bé, la idea és aterrar una mica aquests ODS que moltes vegades les empreses no saben com aplicar, doncs intentar aterrar-los, en aquest cas, a l'empresa i en concret en aquestes de mobilitat sostenible. Doncs gràcies a això he tingut que m'han ajudat moltíssim, tant els meus directors com diferents empreses amb les que he parlat. La pròpia Cabify està ajudant molt en aquesta investigació. I sí que és cert que de cara al doctorat hi ha diverses maneres de fer-ho. Hi ha gent que s'hi dedica de forma, diguéssim, full-time. No és el meu cas. En aquest cas, com es pot veure, faig diferents coses de vida professional, però sí que hi dedico gran part del temps també al doctorat. I hi ha una diferència amb el cas del doctorat, en aquest cas, i és que, igual que abans deia, la docència és un treball en equip, el doctorat sí que és més un treball moltes vegades solitari. És a dir, tens dos directors que t'ajuden, que tens reunions de forma setmanal, que tens reunions, que treballeu de forma conjunta, però gran part de la feina en aquest cas és solitària. I has de ser capaç de dir, vale, doncs avui estaré 8 hores davant de l'ordinador, no parlaré amb ningú i estaré fent això. I és un dels ítems importants que s'han de tenir en compte. I sobretot t'ha d'agradar la recerca. La recerca és un ítem que a mi al principi no era el que més m'agradava, però sí que és cert que amb el temps, a mesura que vas fent, que vas descobrint coses i vas trobant resultats, cada vegada en aquest cas m'agrada més. La debilitat més important del doctorat en aquest cas és el tema de la retribució. Hem de pensar que per fer el doctorant hi ha una beca, en aquest cas, que no sé, ara no tinc clar l'import, però ronda els 1.000 euros. Vull dir, ronda els 1.000 euros. Clar, en una ciutat com Barcelona, si vols viure de forma independent, etc., és impossible fer el doctorat mentre vius de forma individual, diguéssim, a no ser que tinguis recursos o algun tipus de suport. Per tant, gran part del problema dels doctorants avui en dia és la baixa retribució que obtens, baixa o nul·la retribució, perquè la beca no la té tothom, la tenen molt poques persones, mentre estàs fent aquest doctorat, que hem de pensar que estem parlant de 3 o 4 anys. Per tant, no és una cosa que diguis vaig a fer avui i tardaré 2 setmanes o un mes, sinó que estàs 3 o 4 anys amb uns ingressos pràcticament ínfims o nuls, en aquest cas, i, per tant, és una cosa que molta gent es replanteja i que diu no puc fer-ho. Tot i que sí que és cert que el doctorat és un dels requisits indispensables per després poder estar a la universitat de forma fixa i contínua. Doncs crec que ho has explicat superbé. No hi ha més preguntes, senyoria. I abans parlaves que la docència és una de les teves passions, però sabem que tens una altra. La cuina. Sí, sens dubte. La cuina, efectivament. La cuina és l'altra passió que jo tinc. En aquest cas, m'agrada molt cuinar, és la meva forma de relaxar-me moltes vegades, sobretot els caps de setmana. Clar, entre setmana no puc, perquè al final has de cuinar coses ràpides, però sí que els caps de setmana m'agrada molt cuinar, m'agrada cuinar coses el més sofisticades possible. Soc molt amant de l'alta cuina i, clar, el problema de l'alta cuina és que els restaurants són molt cars. Per tant, diguéssim que una forma d'arribar a aquesta alta cuina que estic aplicant és que he fet diferents cursos d'alta cuina, per tant estic intentant cuinar-ho jo mateix, menjar-ho jo mateix i al final estic intentant crear una sèrie de plats nous, per dir-ho així, en el meu temps lliure, totalment, de forma totalment amateur, però és una de les formes que tinc també per relaxar-me moltes vegades i que m'ajuda molt a desconnectar. Exacte. I el teu plat estrella? Hòstia.
És la pregunta més difícil que t'hem fet avui? Sí. Després de parlar de les criptomonedes, diu... Plat o estrella. O sigui, t'explica el Bitcoin, t'explica el blockchain, et diu com ha d'invertir una persona, però es bloqueja quan li preguntes el seu plat estrella. Doncs mira, el meu plat estrella, i és dels que més agrada, en aquest cas és un plat de Jordi Cruz, que és una composició de diferents, que es diu xocolata amb textures. En aquest cas és un postre que està format de 4 o 5 diferents tipus de xocolata amb una terra, porta un coc, porta trufes, per exemple, i són diferents textures de la pròpia xocolata, dolça i salada, que estan barrejades. Aquí és un plat que sempre triomfa molt, que agrada molt, i també soc molt fan. Crec que és bastant més fàcil fer plats elaborats amb peix i amb marisc que no pas amb carn. Per tant, sí que són uns plats, en aquest cas, que faig servir bastant. El bacallà és un producte que és molt fàcil de fer servir i combinant tot. I, sobretot, aquí el més important és quan fas coses amb textures. Per exemple, en lloc de ficar un oli, per dir-ho així, pots ficar un aire d'aceite d'oliva o una terra, per exemple. Al final, no deixes de menjar oli, però amb diferents textures. I això, al final, a la persona li agrada molt. Per exemple, per tant, diguéssim que el que més triomfa sempre és peix o marisc amb diferents textures diferents. Un exemple, per exemple, estaríem parlant d'un pop, per exemple, amb una parmentier de patata amb trufa, per exemple. Aquest és un plat que agrada moltíssim. Després porta uns germinats, porta maionesa de wasabi i la combinació, la veritat, és que és molt bona. Aquest és un dels plats també que faig sovint. Jolín, Andrei, és que has descrit les coses que a mi més m'agraden. El peix, el marisc, la xocolata i l'oli d'oliva. No hi ha res millor. Un moment, aquí no. Pregunto la xocolata. Doncs tenim un dinar pendent, llavors. Doncs som-hi. Quan tu vulguis. Bueno, quan la situació ens ho permeti. Doncs res, anem cap a les preguntes finals, que són... Perfecte. Què li diries a l'Andrei universitari i que nominis a la nostra o al nostre pròxim convidat o convidada. Jo a l'Andrei universitari segurament li diria que hagués aprofitat una mica més les classes, que era una cosa que no sempre feia del tot. Sense deixar de gaudir d'aquesta part fora de la universitat, que hem parlat abans, però sí que una mica més d'aprofundir més a les classes, segurament hagués pogut aprendre encara més coses dels professors que teníem en el seu moment. I de cara a la següent convidada, doncs mira, jo en aquest cas proposaré a una noia, l'Olga Bataller, en aquest cas, que també va ser companya meva de classe del doble grau i també ha fet filosofia. Per tant, crec que en el seu pas i també està cursant el màster d'advocacia ara mateix, crec que l'està acabant. Per tant, crec que us pot donar una visió també molt més filosòfica de com barrejar aquests ítems que al final són l'economia, el dret, la filosofia i sobretot aquest accés a l'advocacia com l'ha viscut ella des d'un punt de vista més filosòfic. Doncs genial. Intentarem que estigui aquí aviat. Moltes gràcies, Andrei. Moltes gràcies, Andrei. Un plaer. Doncs moltes gràcies a vosaltres. Realment ha sigut un plaer poder-vos explicar i qualsevol cosa que qualsevol persona vulgui saber només m'ha de contactar i serà un plaer ajudar-vos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Andrei. Queda pendent el dinar. Als nostres oients, recordar-vos que ens podeu trobar a la nostra web. Estem a Twitter, Facebook, LinkedIn, Instagram, YouTube, Spotify, eBooks, Apple Podcast, Google Podcast i 1000 plataformes més. Així que ens trobareu. Si ens busqueu, ens trobareu segur. I a tu, que ens escoltes, recorda, l'Andrei també va començar a estudiar en dret.